Fa un fred que sembla Nova York, això. Hola, nois i noies, sóc la Juliana Canet i estic aquí al canal d'XL una setmana més per fer una missió de safareig. Avui no intentarem buscar declaracions de persones famoses. Avui intentarem conèixer els famosos abans de ser famosos, perquè anem al càsting d'Eufòria. Bueno, ja veig gent, això està escalfat. Preguntes que a mi m'interessen. Qui es follarien de la primera edició, per exemple? Ja sabeu qui, amb qui jo, Eufòria, acreditacions. Aquí anem nosaltres. No ens confonguem perquè si no ens podem posar sense voler la cua de fer el càsting. I això sí que seria un disgust perquè jo canto fatal. Mare meva, sembla que ens estiguem colant i no. Hola! Un d'aquests és el número que portarà la futura estrella de Catalunya. Mira, jo si em presentés al càsting d'Eufòria, saps quina cançó cantaria? Cuando zarpa el amor, navega ciego, es quien lleva el timón. La coreo semblarà que ho faig per fer una mica de show, i no. La coreo és important, perquè demostra que tens força, que tens més coses, perquè pensa que a Eufòria no busquen només un cantant. Busquen un artista 360. M'han donat el meu número de càsting fals, inventat, perquè ja he dit que jo no em presentaré aquest càsting. No pots comprendre la il·lusió que estic sentint. Merci. Ah, que sentirem la gent i tot. Ui, ui, ui. Qui de tota gent fa cara d'èxit? Qui de tota aquesta gent porta aquí un cartell que posa eufòric? Esteu molt nerviosos? Jo crec que estic tremolant, una mica de nervis i bastant de fred. Com és que us presenteu a Eufòria? Jo per provar i perquè m'encanta cantar, llavors per disfrutar-ho, per disfrutar el moment. Però vols ser cantant? No, jo teatre musical. Estan dient que no a molta gent, eh? No passa res, sempre actitud positiva que va endavant. Has de pensar que com que han dit que no a molta gent, us poden dir que sí a vosaltres. Què cantareu? Jo cantaré Carnaval del Barrio, d'In the Heights, d'un musical. Ni idea. A tope. Crec que entrareu, us ho noto la mirada. Ai, que canta el Bru, que és amic nostre. És que guanyarà el concurs. Mira què et dic, el concurs. Que és que ho estic notant i jo sóc molt bruixa, eh? L'han dit que no. T'han dit que no, Bru? Bru... Mira l'Helena. Mira com està fent la coreo, com jo he dit. L'agafen. És que és la meva estrella, l'Helena, la meva preferida, l'amo. Li dic que no? Ai, aquesta gent de veritat, que es busquin una altra feina, perquè seleccionant, ja et dic jo que no se n'en surten. Ja no miraré Eufòria, aquesta temporada ja no la miro. Estic sentint un noi cantar i no m'està agradant gens això, som-hi. Jo l'has fet, oi? Sí, a què t'han dit? Lluçara, que no. Sàpigues que ja veig que s'han equivocat amb tu, perquè jo et deixo aquí la paraula eufòric. Oh! T'havies presentat ja abans altres càstings d'aquest estil? Sí, ja ho té. Vas veure la primera edició d'Eufòria? Sí, més o menys sí. Jo tinc molt bon ull amb això. No acabo de ser molt bona amb això dels càstings, jo. Núria, t'he de dir que veig una cosa escrita aquí al teu front, posa èxit. Hola, això espero. Has projectat, tu creus en aquestes coses? Bueno, més o menys, és que he estat una mica malalta, llavors estic més pensant en posa't bé, però sí. No et sembla que aquest lloc és molt fred per fer el càsting? Molt, molt, o sigui, toco les mans. Sí, també literalment, però també figuradament. Sí, però suposo que així ja ho tenen estudiat, això. Del jurat de la primera edició, qui és el que et queia pitjor? No, passa palabra. Mira, és que això és perquè entrarà. Et podries mullar, però no et mulles perquè saps que entrarà. La Núria és llesta, no se li escapa ni una. A veure qui és la meva següent víctima. El triquill, no, és el triquill. Això em posa molt tensa, que ho sapigueu, eh? Estic molt tensa. Has fet el càsting ja? No, encara no. Ara em toquen res. Estàs nerviós? Molt. La veritat és que sí. Tot i així, tu tens la sensació 100% de que entraràs? Tu t'estàs projectant a lo bèstia? Et puc ser sincer? No, però jo he vingut. Anem a intentar-ho, no passa mentalitat res. Errònia, eh? Has de pensar que sí que entraràs. Vale, pues sí, entraré. Qui et queda pitjor de la primera edició? Que m'assassinaran, això ho veurà molta gent. Això t'ho prometo de veritat, crec que com a molt tindràs 100 visites. És que no he vist la primera edició. No l'he vist. Ai, fas bé de venir així sense saber res, sí. Saps? Tens menys pressió si no saps tot el que sí. Ha passat. Sí, a veure què tal. Només et diré que van tocar el Palau Sant Jordi dues vegades, eh? Em faràs plorar, eh? Toca'ns alguna exclusiva, així practiques una mica, et destenses. Where our eyes are never close and our hearts are never broken. Time's forever frozen still. Bueno, t'he de dir que t'agafaran. Em sap greu si tenies altres plans per aquest any, però t'agafaran. Ja m'he entrevistat prou gent. Mira la Núria, practicant amb la guitarra. Qui fem de la... Ai, és que hi ha nois heterosexuals. Amb els nois heterosexuals ja saps que em tensen i a més estic en contra de que puguin participar als concursos de música. Opinió personal, eh? Digue'm boja. Entrevistem aquesta noia? Helena, entraràs, eh? És que la guitarra, tia, convenç molt. Veus la porta per això? Primer cantaré una cançó meva i després cantaré unes en anglès, una en català. Vols dir que hi haurà tant de temps? Perquè aquí estan tallant molt ràpid. Qui et queia... No pitjor, però que diguessis, ai, bueno, que el facin ja fora, de la primera edició. Sí, sí, Helena, sí. Mira, et diré que m'agrada molt. Ué. L'Edu Esteve, molt bé, m'agrada molt. I ningú que diguessis, ai, per fi l'han fet fora. No perquè et molestés, sinó perquè t'avorris, perquè això és el que passa. A mi no és que cap em caigués malament, però arribava un punt del concurs que deies, ja t'he vist. Un nom, Helena, t'has de mullar, has de ser la controvertida d'aquesta edició. És que no em sé els noms. Edu Esteve és l'únic nom que et sabies i per això me l'has dit. T'ho prometo. No anem bé, Helena, perquè t'hauràs d'aprendre si entres al nom de 16 persones. Ja, bueno, cap problema, això no passa res. Ets, entraràs, t'ho noto. T'ho noto a l'energia. Li estic dient a tothom, eh? Alguna cosa falla, i és que li estan dient que no a tothom. On és la gent aquí? Ja li han dit que sí. On estan? On estan? On estan? Avui van una mica matxete, la veritat. Són guais les persones a qui els han dit que sí? Sí,
tenim el Dani anglès i les dues altres persones, sincerament, no ho conec. Però són uns impresentables, perquè han dit que no els que més m'agraden a mi, a l'Helena, al Bru, segur que li diuen que no a la Núria, també. Hauria de fer de jurat jo. Seria guai. Tinc bastant ojo, eh? Mira, l'Estela està aquí donant suport, com són de monos els concursants. Hi ha tots els d'Eufòria, jo entenc que se'm diu que els entrevisti, però jo és que ja us dic, hi ha un punt de distància, saps? Perquè al final la meva feina és a criticar-los, llavors jo sé que hi ha un punt de ressentiment i no m'estranya i ja està bé, al final això és Catalunya, el que no faré és anar-los i preguntar. Entendreu, nois, que em poseu en una situació de molt aprieto. Jo ja sé que voleu que vagi i li tiri la canya al trinquell, però tot no us ho puc donar. El que sí que serà un apuro és si entra algú d'aquests de la cua i després l'he de criticar. Quin agobio, imagina que de cop entra la Núria i l'odio. Mare meva, quin agobio. Espero que no entri ningú, però perquè així no els hauré de criticar mai, saps? Fan ben fet. Heu estat parlant abans amb l'Estela i vist que venia aquí. Qui us xerrava, tal, què us ha dit, què us ha dit? Molt bé, la veritat ens ha donat consells de que ho donem tot, que ens divertim i que ho donéssim tot fins al final. Com heu escollit el look? Jo tindria una puta pressió pel modelet perquè és el primer que veuen. Rotllo street, amb pantalons així més street, amb bambes i tal, i m'he posat un jersey pasta més calentó perquè fa un fred que no vegis tu. És que aquest lloc és horrible per fer un càsting. Bueno, és que l'any passat a la UB també feia un fred que... Us frustrarà si no entreu i vés el segon càsting que no entreu o... A mi no, o sigui, jo sempre he anat amb la mentalitat de, bueno, si passo, pues estaré superalegre, si no passo, pues no passa res. A més a més, ja et dic jo una cosa, aquesta gent no tenen ni puta idea, perquè jo estic veient gent que fa increïble i diuen no. És que jo estic en contra d'aquesta gent, jo us ho dic aquí públicament. Que monos, tot de gent seguint els seus somnis. M'agradaria tenir la mateixa força i les mateixes ganes de complir un somni. No les tinc. Vens amb amics o els has conegut a la cua? Les dues coses. Hem fet amics. Una mica ja hashtag family, no? Sí, totalment, totalment. És que imagina't, Eufòria és com un Erasmus, ho he dit sempre, com uns campaments que fas família de seguida, però és que ja es comença la puta cua del càsting. És família. Bueno, doncs escolta, molta sort, us anirà molt bé. A tothom que li he dit això no ha entrat. Començo a sospitar que agafo la gent dient això, dient que entraran. La Núria ha entrat? Mira la Núria. Va, anem a buscar més gent. Creus que entraràs? A veure, jo crec que el nivell està molt alt, llavors no crec que pugui arribar, però tinc esperances de que sí. Què estàs fent ara tu? Jo ara estic fent primer de cicle mitjà. El deixaràs si entres a Eufòria? No, m'ho puc combinar. Faràs un Mariona, que era l'única persona que estudiava i feia Eufòria alhora. Em marcaré un Mariona, sí. Escolta, crec que entraràs. Soc eufòrica. Molt bé, i si no entres, ells s'ho perden. No tenen ni idea, aquest jurat. Vull dir que el que diguin és el menys. Mentre tu m'ho diguis, jo ja estic contenta. Entra segur, no t'he sentit ni cantar, però entra segur. Si entrés tothom a qui li dic que entrarà, hi hauria 500 persones entrant. Crec que aquesta noia no hi entra, eh? Ho dic més que res perquè a veure si entra, perquè vamos, és que no entra ningú aquí. Ai, m'ho estic passant fatal, no em vull imaginar ella. Eufòria dents, boníssim. T'ho he dit. La vaig agafar. Bona, amb les sabates de tacó, l'amo, és que me l'estimo molt. Ets bona, Natàlia, guanyaràs el concurs, ho noto. No m'ho crec, t'ho juro que estic flipant. O sigui, bueno, és que no sé ni què dir. Jo pensava, amb el que t'han fet fer, que t'han portat demanat allà que cantessis 37 cançons, que ballessis de cop. Però és que no sabia què ballar-li, perquè estic acostumada a fer dansa urbana. Ja és famosa, ja és una estrella, la Natàlia. La veritat és que l'experiència càsting al final m'ha acabat agradant més del que em pensava. Ara... Tinc clar que no em presentaré mai a cap càsting, perquè això és un infern, pobrissons. Molta sort a tots els que us heu presentat, us anirà molt bé la vida. Molta sort als que heu entrat, perquè encara queden algunes fases. I sobretot, molta sort als que entreu al concurs, perquè us haureu de veure amb mi cara a cara a les reaccions d'Eufòria. Que vagi molt bé, nois i noies. Vale, ara que ha marxat la Juliana, entrarem a dins i els hi preguntarem als eufòrics què opinen sobre els vídeos que feia ella comentant les gales d'Eufòria. Aquí en més eufòrics, intentarem pillar-los. Jo el que faria amb aquests vídeos que a vegades són bons i són dolents és no veure'ls i ja està. Jo per gestionar el tema de les crítiques durant el programa, sobretot aconsellaria que recordeu qui sou, d'on veniu i el que costa fer el que esteu fent cada setmana dalt de l'escenari. Es rodegin de gent, de la seva família, d'amics, que sempre sí que els facin crítiques constructives. A fer cas només de les crítiques constructives. Hauries d'estar doncs, mentalitzat perquè ja saps que vas a un programa mediàtic i és normal que hi hagi crítiques bones i crítiques dolentes, no pots agradar a tothom. Has de saber gestionar-ho de la millor manera possible, quedant-te amb el millor, amb les coses bones i amb les dolentes també per aprendre. Exacte, al final si ets un personatge públic, d'alguna manera tothom parlarà de tu, ja sigui bé o malament, i tothom té gustos diferents, però el que és evident és que no es pot agradar a tothom. Si s'ha de desinstal·lar Twitter, es desinstal·la Twitter. Vull dir que primer va el coco i va la vostra salut mental. Això seria tot.